Natàlia Cullell, soc investigadora en el grup de recerca de neurologia de la Mútua Terrassa. Dins del grup, l'investigador principal és el doctor Krupinski, cap de servei de neurologia, i jo em dedico a la part d'estudis genètics i epigenètics de malalties neurodegeneratives. El que ens aplica avui és un projecte finançat per l'empresa internacional Takeda. És un projecte on hi col·laboren dues institucions de dos països, una a la Universitat de Manchester, amb la doctora Sonia Correa, i l'Hospital Mútua Terrassa, amb el doctor Krupinski. És un projecte multidisciplinar i participen també diferents institucions, com per exemple l'Institut del Son, a Salute, que farà els estudis de polisomnografia a pacients, i l'Hospital Taulí, on es faran ressonàncies magnètiques a aquests pacients que s'inclouran a l'estudi. El que us parlaré avui és de l'àrea d'investigació de biomarcadors plasmàtics, d'imatge i genètics de la patologia d'Alzheimer, un tipus de malaltia neurodegenerativa. Diagnòstic on ja es comencen a aparèixer alguns símptomes d'aquesta malaltia. Fins ara no hi ha cap biomarcador que s'estigui utilitzant a la pràctica clínica que ens pugui determinar amb gran precisió, en una fase prèvia abans del desenvolupament de la malaltia, quins pacients aniran pitjor i acabaran amb més demència o amb menys. Per això, nosaltres en el nostre grup el que volem és estudiar en aquesta fase prèvia de la malaltia d'Alzheimer alguns biomarcadors associats a un factor que ara us explico, que és el sistema limfàtic. Què és el sistema limfàtic? Doncs bé, quan tenim un cervell sa, durant el dia s'acumulen certes proteïnes, que és de forma normal i passa a tothom. Què passa? Que durant la nit aquest sistema limfàtic és un sistema de neteja, de depuració, que el que fa és netejar el cervell d'aquestes proteïnes que s'han anat acumulant i permetre que el cervell sigui sa. En algunes persones on tenen el son alterat o tenen el sistema limfàtic alterat, el que trobem és que aquestes proteïnes no es poden netejar, s'acumulen i això dona lloc a la malaltia d'Alzheimer, per exemple, entre altres malalties. Llavors nosaltres volem trobar, en una fase temprana, on ja els pacients tenen alteració del son, si aquest son realment s'està associant a una alteració d'aquest sistema de neteja, aquest sistema limfàtic, i si aquest sistema limfàtic hi ha biomarcadors en la sang o biomarcadors genètics que ens estiguin dient aquesta persona evolucionarà a Alzheimer o aquesta persona no evolucionarà a Alzheimer. Això pot ser un gran avenç en aquesta patologia i pot millorar la qualitat de vida dels pacients fins i tot abans que desenvolupin un grau de demència elevat.